respecte, companyerisme, l'amistat, la sinceritat, la convivència, la confiança, l'afecte que et donen sempre al cau, cohesió de grup, ser austers, l'optimisme, l'alegria. Has estat al cau pràcticament tota la vida. Llavors jo crec que ja has adquirit una confiança amb tu mateix que et veus capaç de donar el que a tu t'han donat. Ets educat i a la vegada estàs educat. L'espai on dones les eines als nens per realitzar el que a ells se'ls hi passa pel cap. Transmetre el millor de tu i donar força als altres perquè siguin capaços de construir. Estàs conjuntament amb un grup de gent que té les mateixes intencions i les mateixes ganes de fer allò que estàs fent tu i a part que et sents acompanyat, que ets capaç de tenir en compte les idees de tots per resoldre el problema i tirar endavant el que estàs volent aconseguir. El que més m'ha portat al cau és de confiar en tu mateix, no? Perquè treballar sempre en grup és com que dona importància a cada una de les persones. Llavors, cada un és imprescindible. Llavors, estàs donant protagonisme a tothom. Confiar en un mateix, aprendre a valorar les coses que fan els altres per tu i a valorar-te a tu mateix. Quan marxes a campament, estàs 15 dies dormint amb ells, tu les 24 hores i acabes sent una família. Et coneixen més que ningú, gairebé. Les persones que coneixes aquí no les coneixeràs a cap altre lloc i faràs una amistat que no podràs fer en un altre lloc, amb ningú compartiràs tantes coses ni tant temps. Tothom t'estima i et tracten molt bé. Sí, t'escolten i t'aprecien com ets. No és el fet de que potser a l'escola et parlen del respecte, saps? Vull dir, tu has viscut el respecte. Ja no aprens com a l'escola fent classe, aprens fent les coses de manera pràctica i aprens a ser també persona, no? A unes colònies de l'escola acostuma a separar nois i noies, diferents habitacions, diferents lavabos, diferent tot, no? En el cau tots estem junts i no hi ha manies, és que és això, vull dir, no hi ha manies i no passa res, pots tractar a l'altra persona igual i no hi ha vergonyes tampoc, és com tope de perfecte. Ningú sigui més que un altre, que tots som iguals i que estiguem tots units. Parteixes de la igualtat i la igualtat és la normalitat. Perquè, vull dir, som iguals, som persones. Amb la gent que estàs 24 hores durant 15 dies, doncs l'amistat que es fa o l'enemistat si es fa, doncs és molt més gran que la que pots fer d'una persona que vas veient ara sí, ara no. Si passes temps amb gent que et coneix i que ha compartit moltes coses amb tu, acabes veient també com ets tu mateix i pots millorar com a persona. Jo penso que tothom algun cop a la vida ha de fer alguna cosa semblant i que acaba sent la teva segona família. No sé, el cau em dóna la sensació que puc ser més jo. El cau per mi és tot. O sigui, jo passo la setmana esperant que arribi el dissabte per anar al cau. Jo abans de venir al cau deia, jo els dissabtes pels quedar amb els amics, però quan vaig entrar al cau vaig dir, els dissabtes pel cau. Jo com a persona em sento molt afortunada d'haver anat a un cau.